si fan un cop d'ull al calendari veuran que avui es commemora el Dia Mundial de les Malalties Rares o també anomenades minoritàries. A Catalunya s'estima que un 6% de la població en pateix alguna i també es creu que poden existir fins a 7.000 patologies minoritàries diferents. El problema en molts casos és que els afectats es troben que hi ha manca d'inversió en investigació, fet que dificulta el camí cap a la cura. Avui els parlem de la síndrome d'Usher, una malaltia minoritària de caràcter hereditari que afecta tant l'audició com la visió. El Leo, un nen de Deltebre, la pateix i ara està lluitant per evitar perdre totalment la visió, la vista. Jonathan Fariñas, de fet, la seva és una causa minoritària, però no pas menor. Hola, Joan, bona tarda. Sí, no és una causa menor. Al final, totes les malalties s'han de lluitar i s'han d'intentar investigar. I és el que estan intentant aquí, a casa del Leo, que és on estem ara mateix, i parlem amb la seva família. Amaya, una causa minoritària, però no poc coneguda. Conta'ns una mica, què és la síndrome d'Usher? Hola, bona tarda. La síndrome d'Usher és una malaltia minoritària, genètica i que actualment no té cura. Afecta al voltant de 4 a 7 per cada 100.000 persones, aproximadament. I el Leo és una d'aquestes i aquí a Catalunya, que sabem, en coneixem a 4. Vos vau conèixer la malaltia, Leo va néixer en sordera i a poc vos vau anar donant compte, no? Crec que a raïl d'unes vacances als 8 anys que vau donar compte de algo falla, no? Sí, als 8 anys vam veure que algo no anava bé amb ell i que per la nit no veia bé i llavors va ser quan ens vam alarmar i vam anar a Sant Joan de Déu i allí ens van confirmar que tenia la síndrome d'Usher. És una malaltia que afecta tant a l'audició, que és el que li va passar a ella al néixer, com a la vista, no? Que és més progressiu. Sí, bé, són nens que naixen amb sordesa profunda, com el Leo, que li van posar implants coclears, i llavors cap als 8 anys comencen a perdre la visió a causa d'una retinosi pigmentària. Vol dir que se'ls van degenerant les cèl·lules de la retina fins a arribar a una ceguesa total. Crec que també va ser el diagnòstic a l'Hospital Sant Joan de Déu, van decidir fer el segon implant, no? Però que a partir d'ahir va estar pràcticament sols. Sí, això sí, va ser molt dolent i desitjo que cap família passi per aquí, perquè van ser uns moments que ens van trobar molt sols. Que et diguen que el teu fill té aquesta malaltia, que no té cura, i que t'envien cap a casa sense cap mena de suport ni res, això sí que va ser molt dolent i espero que cap família ho pugui passar. En aquests moments imagino, no?, que el primer que passa pel cap és té cura, no té cura, què s'ha de fer, com us vau treure aquesta situació i sobretot quin és el pas que vau fer per intentar, diguéssim, conèixer gent en la mateixa situació que vosaltres. Sí, pues donem gràcies que, en 3 anys van conèixer algunes famílies que també tenien nens amb el síndrome d'Usher, però des de fa poc que van conèixer una organització que es diu Safe Sight Now Europe, i gràcies a aquesta organització que està finançant els temes d'investigació per la malaltia, que aquesta organització estava fa 4 anys als Estats Units i després s'ha posat europea, està aquí prop de nosaltres ja. I estem molt contents i molt agraïts pel que estan fent. Important també, no?, investigació, tindre fons per investigació. Sí. Ara mateix tenen 4 projectes d'investigació, la Safe Sight Now Europe. 4. Sí. Anem a parlar ara amb el Leo. Leo, primer, conta a la gent que no sàpiga com és el teu dia a dia. Pues que el meu dia a dia és que vaig tot sol en bici al col·le i que al col·le que canvio cromo, jugo a futbol, jugo amb els amics i pues, que per la tarda quan he d'anar a repàs puc anar tot sol, que però quan són les 7 o les 8 o alguna així
quan surto de repàs que m'han de vindre a buscar o m'ha d'acompanyar algú a casa. Sé que t'agrada molt viatjar. Conta'ns, perquè sé que tens un viatge pensat i programat ja al cap. Quin viatge tens pensat? Que a París i veuré la Torre Eiffel i també veuré un partit de Messi. Partit de Messi, molt fan de Messi. I per a gent, avui és el Dia Mundial contra les malalties rares. Com te poden ajudar a tu i a tots els que estan en la mateixa situació que estàs tu? Ens poden ajudar que nosaltres que tenim una web que diu Shake Now Europe i que si entreu en aquesta web que podeu fer una donació, una col·laboració o us podeu fer socios per ajudar a mi i altres nens. Moltes gràcies, Leo. Pues això, que és una malaltia minoritària, però no pas de les que no s'ha de lluitar, i aquí teniu l'opció d'ajudar a nens com el Leo a trobar la cura a la síndrome d'Asser. De fet, la història del Leo és una de les 350.000 històries de persones afectades per malalties minoritàries que es calcula que hi ha a Catalunya. I és que, atenció, perquè és una malaltia sigui considerada rara, ha de comptar amb fins a 5 casos, com a molt, per cada 10.000 habitants, que són xifres que es diuen d'hora. Moltes gràcies, Jonathan.